Onda Cero Catalunya, lideratges. Des del 2007, més de la població mundial està vivint a ciutats i s'espera que augmenti fins al 60% en el 2030 i fins al 80% al 2050. Aquestes dades reflecteixen la importància que tenen les ciutats i també que s'han d'adaptar a nous rutines, nous sistemes, noves maneres d'entendre el dia a dia, i no només per ser ciutats més sostenibles, sinó també per la lluita per tancar de manera definitiva l'escletxa de les desigualtats de gènere per ideologia, pobresa, edat, etc. Per parlar sobre ciutats igualitàries, nous models, com ha de canviar una ciutat o com hauria de ser un model ideal inclusiu, avui a Lideratges tenim a Marta Macias, presidenta de l'associació For Gender Seal. Benvinguda, Marta. Hola, molt bon dia. Antònia Pulido, regidora d'Igualtat d'Ajuntament de Sant Pere de Ribes. Benvinguda, Antònia. Hola, molt bon dia. Alba Riba, regidora de Polítiques d'Igualtat i LGTBI de l'Ajuntament de Gavà. Benvinguda, Alba. Hola, bon dia. I Rosa Cursac, directora insular d'Igualtat i Diversitat del Consell de Mallorca. Benvinguda, Rosa. Hola, bon dia a totes.